L'Ajuntament d'Igualada ha liquidat el pressupost corresponent a l'any 2023 amb un superàvit de 1,3 milions d'euros. L'alcalde ha detallat que l'exercici s'ha tancat amb un romanent de tresoreria de més de 400.000 euros, un estalvi net positiu i una ràtio d'endeutament del 61%. Anem mica en mica, doncs, gestionant com ens agrada a nosaltres un ajuntament amb rigor, som paradigmes del bon govern i no podem evitar de seguir fent coses on, amb una línia on hem prioritzat la captació de subvencions d'altres administracions per fer inversió, atès que, per exemple, aquest any 2024 no es tirarà de crèdits des de l'Ajuntament, sinó que aprofitarem les inversions a les quals ens ha donat la Diputació de Barcelona. En la presentació de les xifres davant la premsa, Castells ha recordat quina era la situació de partida de l'Ajuntament l'any 2010 i quina ha estat la rebaixa de l'endeutament del consistori que s'ha fet fins a dia d'avui. L'any 2010 hi havia un endeutament del 122% i actualment s'ha reduït a la meitat, a un 61,23%.